Doncs ens hem trobat amb una petita estafa que havia, era coneguda de l'any passat, s'havia donat en algun municipi de la comarca, no a Olot, però en aquest cas sí que s'ha donat a Olot, que és un senyor que va pels comerços i que els hi demana si porten, si tenen els llibres de la normativa, en aquest cas veiem que parla aquí, legislació social i textos per a indústries i comerços. Bueno, és tot un seguit de legislació que segons aquest senyor que fa l'estafa diu que és obligatori de tenir-ho en el comerç i que si no tenen aquestes lleis, doncs que llavors amb una inspecció que pugui rebre, doncs poden rebre una sanció, no? I llavors està venent aquests dos llibres a un preu de 50 euros. Realment els llibres aquests contenen tot un seguit de legislació i em sembla perfecte, però evidentment no és obligatori tenir aquesta legislació en el comerç. El senyor que està fent aquesta estafa és un senyor baixet, d'una certa edat, amb els cabells blancs. De tal manera que si hi ha algun comerç que s'hi troba, doncs simplement que no caigui l'emparany i que ens avisi, perquè llavors podrem anar a identificar-lo, que de moment no sabem la seva identitat.